Més enllà del reconeixement envers qui ha esdevingut un referent indiscutible de la nostra llengua i la nostra cultura, és també, o sobretot, la voluntat de fer-lo present en el nostre present. Reflex de reflex. Ressò. Les teves paraules han pres forma a la boca dels morts. Parles amb paraules d'ells, penses amb les seves idees, estimes amb els seus sentiments i odies. Crides el seu dolor, la por, l'esperança, el goig, d'aquells fins i tot que no eren pas homes. A la ratlla de l'aire per accedir-hi treus força, tota la teva força d'aquella gleba funeral. Què pot assemblar-se a la puresa? Quan a cada pas t'enfonses, n'arrenques els peus, el fang dels segles. M'escandalitza no saber per què, car prou que tinc present amb quina irrebatible intimitat, amb quina radical convicció sóc cada còdol de la glera, l'un darrere l'altre, tots. No sé com. I sóc l'arbre que tremola sota el vent. I sóc el vent. Quan dic mar, només parlo del mar, de músculs tibants i escuma, alt i dret, amb la rosa dels vents per cavallera. Però també de la nit, tendra i severa, i del bres que no gosa ser cançó. Les cultures són vives, són processos oberts, són canvi, però també prenen sentit si mantenen certes vies, unes certes línies de continuïtat. Però tenim el repte d'assegurar l'excel·lència, de difondre la voluntat d'excel·lència, però al mateix temps de conquerir el mercat, el que en podríem dir l'excel·lència multitudinària. I jo espero que noves generacions intel·lectuals sàpiguen, o si m'ho permeten tot modestament, i incloent-nos a tots nosaltres, sapiguem trobar el punt com Sarsenedes i la seva generació van saber trobar-ho a través dels instruments que van tenir a l'abast.